Avui fem un clàssic de la cuina catalana marinera, com és l'all cremat. Normalment es fa amb peixos d'usos de roca, com per exemple aquesta magnífica lluerna. Necessitem patates, la lluerna, òbviament, all i tomàquet. Comencem la recepta daurant fins al límit, abans que es cremin, just quan s'estan començant a posar marrons com ara. Esperem màxim un minut i els retirarem. Els reservem per això, perquè els utilitzarem pel final també. Hem retirat els alls i en el seu lloc estem sofregint aquest tomàquet ratllat, d'uns 3-4 tomàquets de pera. Ara ja hi ficarem les patates i mullarem amb el brou. I així tal qual, només cal que les daureu una miqueta, un parell de minuts, i com us he dit, mullem amb el brou. Ja tenim les patates pràcticament cuites i ara salpebrarem i hi afegirem els talls de peix. I finalment, quan veieu que les patates ja estan cuites, hi poseu els talls de peix i en 5 minuts ho tindreu llest. Feu 3 minuts per banda, 6-7 minuts. Li donem la volta al peix, tirem la picada que hem fet amb els alls quasi bé cremats del principi, uns quants festucs i una mica de julivert. Els festucs, res, el fruit sec que tingueu a casa, i ara ho poseu. I aquí tenim aquest all cremat de lluerna al plat.